Terrassa ja està preparada per celebrar la Diada de Sant Jordi d'aquest diumenge. S'han autoritzat 286 parades de roses i de llibres per així complir amb la tradició tan arrelada al nostre país. A més, s'han programat un ampli ventall d'activitats, entre elles el gran concert de Sant Jordi a l'Auditori Municipal i l'exhibició castellera a la plaça Vella. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal també faran un programa especial diumenge entre les 12 del migdia i les 2 de la tarda al Raval de Montserrat. Bona nit. A continuació ampliarem tot el que donarà de si la Diada de Sant Jordi, però ens hem de centrar en l'anunci que ha fet avui la Generalitat. El govern comença a elaborar un pla específic de mobilitat del Vallès que ha de definir les necessitats i prioritats dels dos vallesos, l'occidental i l'oriental, fins al 2026. I ho faran en diferents sectors com el turisme, la formació, l'ocupació, els espais naturals, les infraestructures i el transport. El Terrassa rep aquest diumenge la visita del Vilassar de Mar amb l'objectiu de sumar la cinquena victòria consecutiva. A més, ho faran sabent ja el resultat del Sant Andreu, el seu rival més directe en la lluita pel play-off que jugarà dissabte contra l'Europa. Falten 4 jornades per acabar la fase regular i l'equip d'Agustín Vaca, cinquè, continua a 2 punts dels quadribarrats. ...286 parades de roses i llibres són les que l'Ajuntament ha autoritzat a Terrassa per la Diada de Sant Jordi, que es preveu multitudinària en caure en diumenge i també per la previsió de bon temps a gran part de Catalunya. A més de les parades, hi ha un ampli ventall d'activitats per tota la ciutat. Aquesta casa, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, també sortirà al carrer amb un especial que s'emetrà des del Raval de Montserrat entre les 12 del migdia i les 2 de la tarda. Els carrers de Terrassa es preparen un any més per viure la Diada de Sant Jordi amb l'ambient que es mereix. En aquesta ocasió, l'Ajuntament i diverses entitats ciutadanes han organitzat un ampli programa d'activitats que es celebraran durant tot el cap de setmana. Entre les més destacades cal remarcar el gran concert de Sant Jordi en el cinquè aniversari dels Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa, diumenge a 2:15 de la tarda a l'Auditori Municipal, o també la ballada de bastoners i l'exhibició castellera que se celebrarà a la plaça Vella el mateix diumenge a partir de les 8 del vespre. La Diada d'aquest any s'espera multitudinària, amb un total de 286 parades autoritzades arreu de la ciutat. D'aquestes, 174 seran de roses i 32 de llibres. Les 80 restants seran mixtes, és a dir, que vendran llibres i roses. Per ubicació, la majoria es concentren al centre i a la Rambla de Gara, destacant punts tradicionals com el Raval de Montserrat, la plaça Vella i l'eix entre el carrer Major i el portal de Sant Roc. Fora d'aquesta zona, la major concentració de parades es produirà en vies principals com el passeig del 22 de juliol, la Rambla de Francesc Macià o les avingudes de Barcelona, de Béjar o de l'Abat Mercet. D'altra banda, per cinquè any consecutiu, la Biblioteca Central se suma a la celebració de la Revetlla de Sant Jordi, organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat. Aquest dissabte, a les 12 del migdia, hi haurà un aperitiu musical i a la tarda se celebrarà un laboratori de creativitat i un concert de música coral amb repertori de folklore popular. Per la seva banda, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal han preparat per diumenge un programa especial de Sant Jordi. Amb motiu de la Diada sortiran al carrer instal·lant un escenari al Raval de Montserrat davant l'atri de l'Ajuntament. El programa s'emetrà entre les 12 i les 2 del migdia i es podrà seguir de manera simultània a la ràdio i a la televisió municipals. El conseller de Territori i Sostenibilitat de l'agrenc Josep Rull ha visitat aquest migdia el Consell Comarcal. L'objectiu era escenificar la posada en marxa del Pla Específic de Mobilitat del Vallès, que ha de definir les necessitats i prioritats dels dos vallesos en un termini de 10 anys. El Vallès Occidental i el Vallès Oriental ja van deixar clar al febrer que no es fusionarien, però sí que unirien forces per fer pressió i defensar junts interessos compartits com el turisme, la formació, l'ocupació o els espais naturals, i també infraestructures i el transport. La Generalitat comença a elaborar un pla específic de mobilitat del Vallès que ha de definir les necessitats i prioritats de les dues comarques a 10 anys vista, fins al 2026. Bon coneixedor de la realitat del Vallès, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, ha escenificat en una visita al Consell Comarcal amb representants municipals del Vallès Oriental i l'Occidental que aquest pla s'elaborarà amb consens des del territori i no des de la seu de cap conselleria ni ministeri. El que no pot ser és que les infraestructures que tenen processos de cocció lents, en funció de qui governi en cada moment, canviïn i es replantegin i es redibuixin
perquè això ens aboca a la paràlisi en molts aspectes. I per tant, si fem un bon diagnòstic, una bona diagnosi, i sobre aquesta diagnosi compartida som capaços de dibuixar l'estratègia d'infraestructures i de transport i de serveis, això serà durable en el temps. Que anem molt endarrerits en el que fa referència a les necessitats d'infraestructures que necessiten les nostres empreses per millorar la seva competitivitat, també els seus ciutadans i ciutadanes per tal d'afavorir la seva mobilitat en el territori i, per tant, perquè es pugui produir un reequilibri territorial que pensem que és indispensable i necessari en aquests moments a les dues comarques, el Vallès Occidental i el Vallès Oriental. És un escenari nou, interessantíssim, un escenari que ens ha de permetre doncs, posar en comú totes les sensibilitats, totes les mirades per bastir aquest estudi de mobilitat del Vallès. I per tant, el que és, penso que estem en un moment històric de plantejar, de fer-ho de la manera correcta, és a dir, vol dir amb participació. El Pla de Mobilitat del Vallès ha de definir les necessitats de les dues comarques en matèria de mobilitat, buscant la connectivitat entre l'autobús, el ferrocarril, els eixos viaris i l'aparcament. També l'intercanvi modal de mercaderies amb el futur corredor mediterrani per descongestionar l'AP7. La redacció del pla s'estructura en tres òrgans de participació: estratègic, tècnic i social. En formen part la Generalitat, la Diputació, els Consells Comarcals, els Ajuntaments, l'ATM i representants de la societat civil. El conseller Josep Rull confia que el pla s'aprovarà de forma inicial a principis del 2018. Una família de Terrassa que té tres fills amb una malaltia neurodegenerativa rara i el pare en cadira de rodes ha denunciat que els han robat la furgoneta adaptada que utilitzaven per desplaçar-se. Es tracta d'una Mercedes-Benz Sprinter de color crema clar. El robatori ha estat denunciat als Mossos d'Esquadra. La família té l'esperança que la difusió de la notícia serveixi perquè algú pugui donar pistes per trobar la furgoneta, tot i que la policia els ha advertit que probablement l'han robat per vendre-la a peces. La furgoneta, a més, contenia dues cadires de rodes. Calculen que en total han perdut uns 50.000 euros. El sindicat Metges de Catalunya ha entregat un document a la direcció del Consorci Sanitari de Terrassa per denunciar la sobrecàrrega de feina dels seus professionals. La pèrdua de treballadors i la no cobertura de les baixes i les jubilacions són alguns dels motius que provoquen aquest increment de feina. El Sindicat de Metges de Catalunya ha entregat un document a la direcció del Consorci Sanitari de Terrassa per denunciar una sobrecàrrega de feina dels professionals d'aquests centres sanitaris, l'hospital i els CAPs que en depenen. El document, signat pel 75% dels metges d'atenció primària, pediatres i odontòlegs, assenyala una reducció de plantilla del 20% des de l'any 2011. La pèrdua de treballadors i la no cobertura de les baixes i les jubilacions són alguns dels motius que provoquen aquest increment de feina, però no són els únics. També cal afegir que la població s'envelleix i té malalties més complexes que requereixen més visites. Els facultatius remarquen que les llistes d'espera són inabastables i alguns pacients no poden aconseguir una cita amb el seu metge fins d'aquí dos mesos. Això provoca que la demanda d'atenció urgent augmenti. Així, per exemple, al CAP Sant Llàtzer, un dels centres gestionats pel Consorci, uns 10.000 pacients, 8.500 adults i 2.600 nens i nenes no tenen metge o pediatre assignat perquè no s'han determinat els substituts dels que s'han jubilat o estan de baixa. De l'atenció d'aquests pacients se n'ocupa la resta de professionals que han d'incrementar les hores de visita diàries i la ràtio per atendre'ls. Ahir els informaven d'un possible desnonament a Terrassa que afectava una família que residia al carrer Transversal. S'ha acabat materialitzant, però sense oposició, perquè el matrimoni ha llançat la tovallola en la lluita fins al final per mantenir l'habitatge i ahir a la tarda va lliurar les claus al jutjat de Terrassa. La dona, fins i tot, hauria patit un atac d'ansietat davant la situació. Com ja va anunciar, la PA ha fet aquest matí guàrdia davant la casa del matrimoni per impedir el desnonament. La seva sorpresa ha estat màxima quan han sabut que la parella ja havia abandonat voluntàriament l'habitatge i n'havia retirat totes les pertinences. Això ha facilitat la feina de la comitiva judicial, que sense impediments ha pogut canviar el pany de l'habitatge per assegurar-se que no hi entra ningú.
Aquest cop, la protesta de la plataforma d'afectats per la hipoteca ha estat en va. La seva frustració era ben evident. Gràcies per la victòria, perquè per nosaltres és una victòria d'estar aquí. Sí, se puede! Sí, el tercer, Artur Segarra, ha estat condemnat avui a la pena de mort per un tribunal tailandès que l'ha declarat culpable per l'assassinat premeditat a Bangkok del també català David Bernat i d'altres 12 delictes que se li imputen. Durant el judici, Segarra va sostenir que era innocent de tots els càrrecs i va assegurar ser víctima d'un parany en el qual va implicar la seva exnòvia tailandesa. Segarra tindrà dues oportunitats de recórrer la condemna i quan la sentència sigui ferma podrà sol·licitar clemència a la Casa Reial per rebaixar el càstig. Minut de silenci aquest migdia a les 12 davant l'Ajuntament per condemnar l'atac terrorista perpetrat ahir dijous al vespre als Camps Elisis de París. El tiroteig va provocar la mort d'un policia i en va ferir greument dos més. L'atac l'ha reivindicat Estat Islàmic a través de l'agència AMAC. L'agència vinculada a l'organització jihadista ha informat que l'autor de l'atac als Camps Elisis en el centre de París és Abu Yusef el belga i és un dels combatents d'Estat Islàmic. La Fira del Vehicle d'Ocasió Vallès Motor obre avui les seves portes per engegar la seva 20a edició. El certamen, que es podrà visitar fins diumenge al recinte firal, s'ha convertit en un referent entre els salons d'automòbils d'ocasió. Els visitants trobaran les marques més conegudes i una oferta de més de 200 vehicles dels concessionaris de Terrassa i Rodalies. Vallès Motor comptarà un any més amb els experts del sector de l'automoció que exposaran els seus vehicles en una superfície de 3.500 metres quadrats. S'hi comercialitzaran cotxes seminous de quilòmetre zero i de gerència, els quals disposen de les màximes garanties i estàndards de qualitat. L'entrada és gratuïta i tots els visitants es podran beneficiar dels descomptes i preus reduïts que les marques ofereixen exclusivament per a aquest certamen. L'actual ritme de producció no és sostenible des d'un punt de vista mediambiental, econòmic i social. Seguint aquesta premissa, s'ha organitzat aquest dijous a la tarda al Vapor Universitari de Terrassa una taula rodona que ha rebut el nom de Cap a l'Economia Circular Europea. A l'acte s'ha parlat de l'economia circular, que és una nova manera d'entendre la societat com a empreses, consumidors i administració. Aquesta nova economia planteja convertir allò que rebutgem en nous recursos. La Unió Europea ja ha pres mesures que permetin la transició cap a aquest nou model i que van des del disseny i la producció fins a la gestió dels residus. L'eurodiputat Ramon Tremosa i Aleix Sarri han presentat aquest dijous al Centre Cívic de Can Orell el seu llibre L'Europa que han fet fracassar el centralisme de l'Estat contra la Unió Europea. Es tracta d'una obra que analitza en profunditat el fracàs d'Europa i el paper que tenen els diferents estats en aquests successos. Els autors relaten diferents casos de censura informativa que situen a la Unió Europea en una posició compromesa. En aquest sentit, asseguren que el Parlament Europeu està esdevenint només un fòrum d'opinió i totes les grans decisions són preses només pels estats que han marginat com mai la Comissió Europea. La presentació del llibre ha estat realitzada pel sociòleg Salvador Cardús. És com una novel·la que dius el protagonista és aquest o la història, No deixem la informació d'àmbit polític. Ciutadans de Terrassa ha triat avui la plaça Ibèria, al barri de Can Parellada, per explicar que proposa elaborar un pla per fomentar la lectura a tots els públics. En aquest sentit, demana que passi a ser estable el servei de Bibliopunt que s'ofereix al barri. El grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Terrassa presentarà en la Junta de Portaveus d'aquest dilluns un acord per a l'elaboració d'un pla de foment de la lectura. La proposta es fa coincidir amb aquest mes d'abril, en el qual se celebra la Diada de Sant Jordi. La formació taronja considera que és important reivindicar la lectura en totes les etapes del sistema educatiu i també entre la població adulta. Aprofitant la seva presència a la plaça Ibèria, el portaveu de Ciutadans, Javier González, proposa que passi a ser estable el servei del Bibliopunt de Can Parellada. A dotar d'un equipament estable al barri de Can Parellada i que no només depengui del Bibliopunto, que setmanalment
es troba amb la gent aquí a la plaça Ibèria de Can Parellada. Doncs pensem que hi ha equipament municipal al barri, tenim en compte de que s'ampliarà el casal i tenim en compte de que hi ha un equipament a disposició de l'associació de veïns i potser caldria ja pensar doncs, que aquest servei de bibliopunto, que té molta acceptació, doncs, tingués una ubicació estable. Can Parellada va estrenar fa 2 anys el primer bibliopunt de la ciutat. Es tracta d'una extensió del servei que ofereix la biblioteca del districte 3, de la qual en depèn, amb l'objectiu d'acostar la cultura i sobretot la lectura a un dels barris més perifèrics de la ciutat. Ciutadans també proposa que s'ampliï el servei de bibliopunt a la piscina de Vallparadís en horari d'estiu. A més, que s'estudiï la possibilitat d'engegar una plataforma de préstecs digital i que s'estableixi col·laboració entre la xarxa de biblioteques municipals i l'arxiu municipal. La diputada del Parlament de Catalunya per la CUP, Gabriela Serra, ha participat aquest dijous a la tarda en una conferència titulada El camí cap a la República Catalana. Aquesta conferència al Centre Cultural s'engloba dins el cicle Mirades Parlamentàries, amb el qual la secció local de l'ANC vol entendre i reflexionar sobre les polítiques que aportaran a la República Catalana i que estan pensades als àmbits propis de les democràcies parlamentàries. Gabriela Serra, com a portaveu del grup parlamentari a la Comissió d'Estudi del Procés Constituent, ha ajudat a comprendre aquestes polítiques i les estratègies que es duen a terme des del Parlament de Catalunya. Jo feia una intervenció plantejant molts dubtes i temes que tenim pendent. I tancarem la informació política abans de passar als esports parlant del Partit dels Socialistes de Catalunya. La Comissió d'Igualtat del PSC ha organitzat aquest dijous una taula rodona obert a tota la ciutadania amb el nom de les dones i la literatura. L'acte ha estat presentat per Carles Eugeni Luengo, historiador i membre de la Comissió d'Igualtat del PSC local. També ha comptat amb la presència de les escriptores terrasenques Almudena Almagro, exregidora de la ciutat, Mamen Fernández i Sílvia Gelices. El Terrassa ha de demostrar aquest diumenge a l'Olímpic que ja ha agafat velocitat de creuer en el seu camí cap al playoff d'ascens. Els Agustín Vaques buscaran la 5ª victòria consecutiva davant del Vilassar de Mar. Un triomf agarenc, combinat amb una punxada del Sant Andreu, que juga dissabte, podria catapultar el Terrassa a la 4ª posició. 4 victòries consecutives han incrementat les opcions del Terrassa Futbol Club de cara a classificar-se per al play-off d'ascens. Els d'Agustín Vaques, 5ens a només 2 punts de la 4ª posició, continuen, però, depenent d'una punxada del Sant Andreu per aspirar a jugar a la promoció. Els quadribarrats, que reben l'Europa, juguen dissabte. El vestidor garenc confia en la bona dinàmica dels últims partits i creu que l'equip jugarà al play-off si guanya les 4 finals que queden. Jo crec que van a ser 4 finals a muerte, y a dejárselo todo en cada uno. Ha costado casi toda una liga, pero bueno, creo que llegamos a un momento importante de la liga como tenemos que llegar, ganando partidos, ganando fuera, que es lo que más nos costaba, y ahora es cuando verdaderamente los puntos valen el doble casi. Está claro es que no dependemos de nosotros, lo que tenemos que hacer es intentar ganarlos y esperar que alguno de los rivales que tenemos por encima bueno, pues pinchen y podamos adelantarlos, pero bueno, evidentemente si ganamos los 4 partidos que quedan, yo creo que podemos tener opciones muy serias de poder estar entre los 4 clasificados. La primera d'aquestes finals serà aquest diumenge contra el Vilassar de Mar. Els del Maresme, 11ens a la classificació, estan fent una excel·lent segona volta que els ha permès allunyar-se de la zona perillosa de la classificació. En el partit d'anada, el Terrassa va empatar a 0. Están ahora mismo en un buen momento de forma y que seguro que bueno que nos van a complicar muchísimo las cosas, a no ser que nosotros pues bueno, podamos mantener la estructura y la organización que estamos teniendo en los últimos partidos para bueno, pues para intentar hacerles daño, sobre todo ofensivamente, y que no nos puedan crear excesivas ocasiones de gol. Per aquest partit, Vaques continua comptant amb només 16 futbolistes disponibles. Xapi, Arnau i Borges ja s'entrenen amb l'equip, però no entrenaran a la convocatòria. Coincidint amb la Diada de Sant Jordi, el Club Agarenc fa una nova crida a l'afició per assistir a l'Olímpic. Regalarà una entrada per cada rosa que es compri a la parada que el club instal·larà a l'accés de tribuna. El partit contra el Vilassar començarà a les 5 de la tarda. Serà dirigit per Daniel López Morente i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I en waterpolo s'acaba la fase regular a la Lliga Nacional.
En categoría masculina, el Club Natació Terrassa defensará aquest dissabte el tercer lloc de la clasificación. A priori, els de Dida Covacho no haurien de patir per emportar-se els 3 punts davant del Cué, un Club Natació Rubí que també està obligat a guanyar per evitar el descens directe. El partit es jugarà a les 6 de la tarda a l'Àrea Olímpica, però ho farà amb els agarencs jugant com a visitants. I és que els rubinencs no poden disposar de la piscina del Molins de Rei, escenari on ha jugat durant tota la temporada com a locals. Una hora i mitja abans, i també a les instal·lacions agarenques, hi haurà tot un partidàs a l'última jornada de la Divisió d'Honor Femenina. El conjunt de Xavi Pérez en rep el Mediterrani amb la quarta plaça que dona dret a jugar al play-off pel títol en joc. Per aconseguir-ho, les terrassenques, sisenes a la taula, han de vèncer el seu rival per 3 gols o més de diferència i esperar que el Madrid Moscardó, cinquè, no ho faci a la piscina del Rubí. De produir-se aquesta carambola seria una gesta pel Club Natació Terrassa, ja que no ha aconseguit mai des que va pujar a la màxima categoria. Partits claus per a la permanència els que disputaran demà els equips femenins agarencs de bàsquet. D'una banda, el Club Natació Terrassa està obligat a vèncer el Bàsquet Almeda si vol evitar la promoció de descens. El partit, que serà retransmès per la xarxa, es juga aquest dissabte al pavelló de Bonaire. Per la seva banda, la JetQ Esport rep al Viladecans un altre duel directe per evitar el play-out. Guanyar o guanyar. No li queda una altra opció al Club Natació Terrassa si vol evitar jugar la promoció per a la permanència a la Copa Catalunya Femenina. Queden 3 jornades per acabar la segona fase i les de Vicente Gómez ocupen ara mateix l'última posició amb un balanç de 3 victòries i 12 derrotes que l'obligaria a disputar aquest play-out pel descens. Les agarenques reben aquest dissabte el Bàsquet Almeda, un equip que busca classificar-se per a la final a 4. Bueno, si mirem la classificació sí que és el més difícil, perquè són les que van més amunt, el d'Almeda va cinquè, però bueno, cada partit és important, estem a Copa i tots els equips són molt bons i això es nota. Estem a dalt i això ens ho hem guanyat, llavors sí que potser és el més difícil, però crec que el podem treure igual que els altres dos. Hi ha 3 partits, si fas números, segurament amb 5 victòries tindríem opcions de quedar-nos a Copa Catalunya, no tenir que fer fase de play-out, i bueno, sí, no, tenim marge d'error, queden 3 jornades, podem guanyar 2, o sigui que cada vegada queda menys i hem de guanyar. L'Almeda realment és el partit que és el primer i el volem guanyar. Bueno, jo crec que ells tenen més exigència a l'hora d'entrar a la Lliga Femenina que nosaltres de guanyar el partit. Jo crec que tenen més nervis elles que nosaltres, realment. O sigui que jo crec que el guanyar a casa i el jugar a casa i el que elles tinguin aquest hàndicap, crec que ens beneficia a nosaltres, la veritat. És la primera de les 3 finals que li queden. En les darreres 2 jornades, el Club Natació Terrassa s'enfronta contra 2 rivals directes per la permanència, el Roser, també a Bonaire, i el Viladecans. Ho farà, però, sense les 2 jugadores nord-americanes, Octavia Cramp i Colin Smith, que han tornat al seu país. El partit, que començarà quan passin 5 minuts a les 6 de la tarda, serà retransmès per la xarxa i es podrà seguir en streaming i també a través de les televisions de proximitat, com Canal Terrassa i el Canal 159 de Movistar Plus. Per la seva banda, la JetQ Esport rebrà aquest dissabte a les 7 de la tarda al Viladecans, en un duel directe entre 2 equips empatats de la classificació, amb 4 victòries i 11 derrotes. Qui guanyi, pràcticament tindrà assegurada un any més la seva participació a la categoria. Un partit que es viurà de forma especial a les banquetes, ja que Jordi Justribó, tècnic de les del Baix del Llobregat, torna a Can Jofresa. Una de les cites ineludibles cada any és el ral·li de motos històriques que organitza l'escuderia Motor Atlètic Terrassa Hockey Club. La prova, que arriba a la seva 40a edició, serà aquest diumenge, amb sortida, com és habitual, des de Can Sales, a partir de les 9 del matí. Autèntiques peces de museu tornaran a desfilar per les carreteres que envolten el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, un total de 100 quilòmetres amb un tram de regularitat de 34 en direcció a Navarcles, amb diferents controls al llarg de tot el recorregut. Els participants es distribuiran en 6 categories en funció de l'any de fabricació de la moto. Cap a 2:15 del migdia està prevista l'arribada al centre de Matadepera, on s'exhibiran aquestes joies de les 2 rodes i es farà el lliurament dels premis. Ja ha arrencat el tercer festival Titelles i Música, impulsat pel SEM, Amics de la Música de Terrassa i l'Ajuntament. Al Vapor Gran s'ha fet aquesta tarda la presentació d'aquest certamen, on s'ha lliurat el primer premi Didó
al rondalleira agarenc Cesc Serrat, en reconeixement a la seva trajectòria vinculada a la cultura amb el rerefons dels Titelles. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha estat l'encarregat de donar aquest guardó. Tot seguit, alumnes del CEM d'entre 5 i 6 anys han representat 3 peces del festival. S'han programat 2 tallers i 12 espectacles de la mà de músics i titellaires provenents de tot Catalunya al llarg d'aquests 3 dies, tot i que gran part de les activitats s'han concentrat durant el cap de setmana, coincidint sobretot amb la Diada de Sant Jordi. Hola, benvinguts, comença el festival. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dijous l'acte de presentació de les bases del 8è concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet. L'acte ha servit per donar a conèixer les bases i també s'ha fet entrega del llibre editat de l'any 2016 als 10 treballs seleccionats de l'any anterior. A més, s'ha fet la lectura de fragments dels 3 treballs guanyadors a càrrec del quadre de veus de radioteatre. Aquest certamen vol homenatjar la figura de Josep Soler i Palet, impulsor del primer concurs literari de Terrassa quan era president de l'Ateneu Terrassenc i figura clau en la creació del Servei de Biblioteca Pública a Terrassa. El termini per presentar les obres és fins al 30 de setembre. El quartet de corda format per Quim Térmens, Joan Morera, Maria Morera i Lluís Heras han presentat aquest dijous al Centre Cultural una de les grans músiques de referència per la Setmana Santa, les 7 últimes paraules de Crist. Enric Arquimbau ha llegit i explicat cada una de les 7 paraules d'aquesta obra escrita per Haydn. El concert estava organitzat per Òmnium Cultural. En la seva versió de quartet, aquesta obra surt de vistosos colors orquestrals i reclama una oïda atenta per poder captar les subtileses que Haydn va posar en relació amb la paraula. Això és tot. Tindran més informació a través del nostre portal web terrassadigital.cat i les nostres xarxes socials. Que passin un bon cap de setmana i també una bona Diada de Sant Jordi. Fins dilluns.